Cartells com aquest ja no es veuran a Canovelles. I és que des d'aquest mes de març ja no es pot practicar la caça de manera lliure en tot el terme municipal, a excepció de les batudes expressament autoritzades. Després d'un llarg procés de prop de 10 anys, la Generalitat de Catalunya, a petició de l'Ajuntament, ha aprovat l'ampliació de la zona de seguretat, efectes relatius a la caça. D'aquesta manera, doncs, queda prohibida la utilització de qualsevol arma de foc o similar per a l'exercici de la caça en tot el terme municipal de Canovelles. Teníem molta situació descontrolada de caça i no respectaven molts d'ells les distàncies amb els nostres veïns i veïnes que caien els perdigons sobre de les cases. Havíem tingut trencadisses de vidres de cases, la qual cosa, clar, tant policia local, forestals i com no, com a ajuntament, teníem una preocupació que pensem que la podem resoldre amb aquesta mesura. Des del 2013 es permetia la caça lliure a les zones no urbanes del municipi, terrenys amb una població molt disseminada, on hi ha activitat agrícola i un espai freqüentat per excursionistes i caminaires. Per això la caça s'ha considerat una activitat de risc, a més d'un perill pels veïns de la zona. La notícia ha estat ben rebuda per la major part dels caçadors, que ja s'han ofert per participar en caceres excepcionals, autoritzades si l'elevada densitat o l'abundància d'alguna espècie ho requereix. Com pot ser el porc senglar, o els tudoms, o tórtores, no? I s'obri uns períodes controlats, avisats als veïns i, com no, registrats a les persones que venen a caçar, doncs perquè s'ocupin d'aquesta plaga. S'acaba així una llarga lluita del consistori per assolir la zona de seguretat. Ara l'Ajuntament disposa de 3 mesos per retirar els antics cartells i assenyalar els terrenys com a zona de seguretat.